Avui es commemora el Dia Internacional de l'Orgull LGBTIQ+, i Sabadell s'ha preparat per viure diverses jornades reivindicatives que es tancaran amb el plat fort dissabte amb la manifestació de l'Orgull, una manifestació en la que hi seran presents representants de Cal Enredus, entitat que fa d'espai d'acompanyament integral a les persones del col·lectiu a Sabadell. Parlem amb la tècnica responsable del projecte, Roberta Piqueras. Què tal, Roberta, com estàs? Bé, gràcies. Bé, com dèiem, l'Orgull és un dia de celebració, però també de reivindicació, no? Sí, o sigui, el Dia de l'Orgull i sobretot la celebració en la manifestació és reivindicar aquest espai públic, no? Ocupar l'espai, ser visibles, i no només a Barcelona, com potser estem més acostumades, sinó també a les petites localitats com poden ser Sabadell o altres municipis. Perquè aquí a Sabadell fa pocs anys, no?, relativament, que es fa la manifestació. Aquesta és la quarta manifestació, o sigui, va començar pre-Covid i durant la Covid es va intentar fer alguna versió i ara continuem. Cada cop, cada any anem creixent amb més públic, així que ho celebrem, això. I vosaltres des de Cal Enredus sou organitzadors, juntament amb la FAPS. Què està previst de cara a aquest gran dia, diguéssim, dissabte? Doncs el dissabte fem la primera trobada a les 6 de la tarda a la plaça del Treball, al barri de Gràcia. Un cop estigui tota la gent, diguéssim, ja disposada a fer la manifestació, anirem cap a la plaça Montserrat Roig, anant per la carretera de Terrassa i passant pel centre, creuant, diguéssim, barris. I un cop arribem allà es farà una lectura del manifest de manera col·lectiva amb persones vinculades, membres de Cal Enredus, i després tindrem la part festiva, que fins ara no l'havíem fet, sempre ens havíem quedat en la part manifestació i la part més reivindicativa, i aquest any sí que li dedicarem aquest final, aquest tancament, a una celebració amb dues DJs del col·lectiu, tant Perla Negra com amb DJ Tofu. No sé si durant aquesta setmana o aquest mes de juny, realment, que és el mes de l'Orgull, heu fet alguna cosa diferent des de Cal Enredus, que ens podeu explicar? Com cada any, participem conjuntament amb l'Ajuntament de Sabadell organitzant diferents celebracions, dates. Comencem el 17 de maig, amb el Dia contra la LGTBI-fòbia, i acabem el 1 de juliol amb la manifestació. Llavors, el que hem fet així més significatiu ha sigut, vam fer una festa amb un dels grups de Cal Enredus, que es diu Espai Segur, on es va celebrar la segona festa de Perreo No Binari, on al mateix centre on fem les trobades, a l'Estruc, amb una amplitud de públic també aquest cop amb 80 persones, així vam participar-hi, així que molt contentes d'això. Però més enllà d'això hem fet xerrades pel grup de transfamílies, també hem donat suport a que avui hi ha una visita guiada al Museu d'Art de Sabadell, també fent aquesta relectura LGBTI de la obra, no?, de les peces que hi ha exposades, i reivindicant també aquesta ocupació de l'espai, no?, aquesta altra mirada que no s'ha fet també des de l'art. Llavors, durant tot el mes, hi ha hagut diferents activitats. Per celebrar la manifestació del dia 1, vam dissenyar un projecte per involucrar la gent més jove del col·lectiu, i també tindran un espai per fer-ne una acció vinculada al fotoactivisme, on per això la cartelleria que hem anunciat aquest any té molt a veure amb aquest projecte, perquè l'han dissenyat conjuntament amb Filigrana, però les fotos, la idea de mirada, no?, de com visibilitzem també la idea de col·lectiu d'una manera més interseccional. També la mateixa gent jove demanava veure gent més gran també del col·lectiu, llavors per això era simbòlic aquesta idea de mirada més diversa del que significa ser del col·lectiu. M'ha quedat molt maco, la veritat, del cartell. Gràcies. I bé, et volia preguntar també com veieu vosaltres ara mateix la situació del col·lectiu, perquè sí que és veritat que la situació política ara potser fa una mica de por, i més després del resultat de les municipals i ara que arriben també les eleccions generals. Jo crec que és una sensació que és constant en el col·lectiu, aquesta por, no?, de cap a restriccions o polítiques o mancança de drets, que al final any rere any anem lluitant darrere d'aquesta tan despatologització del que significa el col·lectiu LGBTI cap a drets més administratius, de temes de noms, registres, de sexe o altres aspectes com la salut, no? Llavors jo crec que
ho entenc com des d'una visió més externalitzada, aquesta por, però vull dir que ja forma part de la nostra reivindicació i la nostra convivència en aquesta societat, de sobretot el missatge i el que ens diem és que no ens hem d'oblidar que aquesta lluita ve de molt lluny, que no va començar ahir ni fa aquestes quatre manifestacions, o sigui, és una manifestació que des de la visió moderna sí que neix a l'any 69 als Estats Units, però aquí a Barcelona al 77, però tenim precedents als anys 30 que ja lluitaven pels seus drets, sobretot les treballadores sexuals del col·lectiu trans, i això no ho podem oblidar, no? Que portem un segle de reivindicacions i que hem d'estar ja en aquest camp de batalla, diguéssim, acostumades a que no són drets assegurats per tota la resta de la vida, no sé fins a quan, però per això aquesta idea de manifestació, no? I reivindicar que any rere any ens hem de visibilitzar i hem d'entendre en quin punt estem, on hem estat i també cap a on volem anar. Hem parlat diverses vegades amb vosaltres amb Calen Redus, però per la gent que no us conegui, no sé si ens podeu fer uns 5 cèntims de què consisteix la vostra entitat i algun projecte nou que ens pugueu destacar. Doncs nosaltres pertanyem a l'associació Actua Vallès, i com a projecte sí que va néixer, com bé heu dit al principi, en aquest acompanyament al col·lectiu, però clar, era un altre paradigma fa 5 anys, quan no hi havia ni un SAI ni una unitat de trànsit aquí a Sabadell. Ara ens dediquem més a la tasca d'enfortir la xarxa que hi ha allà al Vallès Occidental, i donar aquests espais mitjançant les arts, mitjançant la cultura, perquè sigui la mateixa comunitat que es reconegui en el dia a dia. Llavors, tenim la tasca més important, a part de la sensibilització, la coordinació amb altres espais i organitzacions, sobretot és aquest enfortiment de la xarxa local. Molt bé, doncs Roberto, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i sobretot moltes gràcies per la tasca que feu aquí a la ciutat. Gràcies a vosaltres.